Ei, a la porra, colla de xinxarelos! Aneu, ninots de llauna! No us vull veure més! Aneu tots al cine! Doncs mira, les poques pel·lícules que havia fet jo normalment parlava molt poc, llavors era com... sempre em quedava com una mica amb ganes, no? I ara la veritat és que m'ha agradat molt poder fer-ho en plan, ja un personatge una mica més desenvolupat, no? Bueno, jo m'he sentit identificat perquè la situació del Son Gohan amb la filla i tal, doncs dius, hòstia, acabo de tenir una filla jo fa un any, llavors em pilla de prop, no? Però està molt bé. Sí, ha sigut un luxe fer que aquest cop agafés el protagonisme que ha agafat el personatge. I sempre ha sigut un personatge que per mi m'ha representat molt, tant professionalment com artísticament. I ja fa, això, parlem de l'any 91, que vam començar a fer Satanàs per petits, ja han passat molts anys. I realment ha sigut un moment clau, no?, dintre de tota aquesta trajectòria, arribar a fer el superheroi. Sí, sí. Doncs és importantíssim, de fet ja ens va passar en aquell moment, no?, que moltíssima gent, ara el que diu i constantment ho segueixen ratificant, doncs que Son Goku parlava català, que no parlava una altra llengua. Per tant, necessitem moltes boles de drac en aquest moment per normalitzar la llengua, perquè la gent torni a visualitzar amb normalitat que es pot fer de tot i veure tot en català. Per tant, importantíssim. Nosaltres amb això estem en un conveni amb les Majors des de fa molts anys, és el que intentem, que totes aquelles pel·lícules que siguin segurament que tinguin més comercials o que hi hagi més possibilitat que molt públic vingui, que les facin en català. És el conveni que arribem cada any i aquest any crec que arribem a unes 17 pel·lícules, que més o menys intentem que n'hi hagi una cada mes i algun mes una doble estrena. Aquesta per nosaltres jo crec que a Catalunya és especial perquè va representar una obertura i una mirada, no?, cap a aquest anime en català i que normalitzar la llengua de totes. O sigui, benvinguts, que disfruteu de la pel·lícula i ara us deixo amb el Xavi Fernández, que és la veu de Satanàs Cor Petit. Bé, gràcies per venir, com deia ell, perquè sense vosaltres potser ni haguéssim doblat aquesta pel·lícula, ni les anteriors de la saga Super, i gràcies pel seguiment i una aventura que va començar als anys 90 ja, són molts anys, amb la Bola de Drac Z, amb la Bola de Drac, després la remasterizació de la Kai i tota la sèrie que ara del Super. La veritat és que no només és per cinema en general, la cultura, l'anime, sinó també pel cinema en català especialment, perquè creiem que l'esforç que s'ha fet des d'aquest sector per la normalització lingüística, pel català i per la cultura catalana és molt gran. Hi ha molta gent, molts joves, que gràcies a aquestes sèries, gràcies a arribar a casa del col·le i veure aquestes sèries com La Bola de Drac i altres del Club Super 3, es va arrelar una llengua que potser no era la que se sentien els pares, però sí que la sentien a la tele i només crec que s'ho havia de dir perquè crec que és important i és un fet i sobretot gràcies a tots perquè l'anime està internacionalment per sobre de tot, diguéssim, que no hi ha superat el tema lingüístic, crec que és fantàstic i crec que aquesta sèrie en el seu moment i ha perdurat en el temps perquè barreja el tema heroic amb la comicitat, amb tantes, no sé, és com quan una pel·lícula dius no sé per què ha triomfat una i gràcies a Déu, diguéssim, no hi ha una vareta màgica per saber quin espectacle serà millor, quina obra de teatre serà millor, quina pel·lícula, quina sèrie, i crec que aquesta podem analitzar molt, però jo crec que està en el fet que barrejava superherois amb poders, amb coses molt quotidianes de la vida diària. I tots ens hem sentit reflectits d'alguna manera o una altra amb un dels personatges d'aquesta sèrie. I jo crec que això és maco, no? Perquè hi ha altres sèries que han sigut sèries que hem seguit, sèries maques, però que no han perdurat en el temps com La Bola de Drac. Crec que La Bola de Drac és un fenomen especial, no? És una cosa que ens ha arribat més enllà d'allò que vèiem. Sí, me'n recordo que la veia de petit. No, hem seguit seguint i sent fans d'aquesta sèrie i això és fantàstic.
I res més, moltes gràcies i que disfruteu d'aquesta, que és apassionant l'aventura del superheroi, i que ens ho hem passat molt bé i que treballar amb una cosa que t'agrada és fantàstic, i nosaltres ens dediquem a una cosa que t'agrada, que és interpretar personatges tan reals com d'anime, com de 3D, com una vida de personatges, i és fantàstic. I que sigui reconeguda d'alguna manera al llarg del temps per la gent és molt d'agrair per part nostra, i ho agraïm. Gràcies i que disfruteu de la pel·lícula. Gràcies.